la seu tenim quatre equipaments que gestionem des de l'àrea de cultura, que són la Sala Sant Domènec, la Immaculada, que és aquí on estem ara, la cuina, que és una sala d'exposicions annexa en aquesta sala, i el centre cívic, que tenim una sala polivalent, que també és una sala doncs, que es fa servir per exposicions. Doncs cada una d'aquestes sales, d'aquests equipaments, clar, està destinat o fem servir per coses concretes. Per exemple, la Sala Sant Domènec és el lloc on fem els concerts de música, on es fan també moltes conferències, presentacions, seminaris, inclús també, com que és una sala molt gran, també quan tenim alguna exposició de gran format que inclou instal·lació i audiovisuals, per exemple, o molts metres quadrats, també la fem doncs, a Sant Domènec, no? Que és la més gran. Les exposicions més petites, ja siguin d'art o de tipus divulgatiu, normalment les fem al centre cívic, i a partir d'ara, recentment, tenim la cuina, que és la sala d'exposicions que hi ha aquí al costat, que és una sala, és com una galeria d'art, és una sala més petita i que ja està destinada només a exposicions d'art, fotografia, pintura, etc., però d'exposicions artístiques. I després hi ha la Immaculada, que és aquesta nova sala que encara està pendent de ser inaugurada, que serà un auditori d'una mida, podríem dir, la meitat de Sant Domènec. Aquí seran 100-120 persones, Sant Domènec en caben 240-250, i també servirà per fer concerts de petit format i també conferències, xerrades i una mica com que està el Centre Cultural Les Monges serà potser o serà l'aula magna de tant de la UNED com de l'Escola de Música, l'Escola d'Art, l'Escola de Dansa, etc. Diguem, aquí a la seu tenim programació estable de música, teatre i teatre infantil. I el que tenim com a gran mancança a la seu, diguem, és el teatre auditori, que bueno, el anem suplint doncs, amb el que és Sant Domènec i amb el que és el cinema, teatre Cinema Guiu. De totes formes, el que estem fent ara, estem fent l'estudi dels equipaments culturals, que segons un programa que té la Generalitat, que és el Pla Local d'Equipaments Culturals, que estem ara en aquest procés en el qual s'elabora un mapa i aquest mapa, segons uns criteris estàndard, diu quins són els dèficits d'equipaments culturals de les localitats. No és que un no sigui conscient que té aquests dèficits, però sí que si d'una forma queda establert, escrit o estandarditzat, es fa visible que les mancances dificulten que hi hagi una programació cultural, sobretot en el nostre cas a nivell de teatre o a nivell d'audiovisuals o d'arts visuals. I llavors en aquest aspecte, clar, a nosaltres ens va molt bé primer que es faci aquesta diagnosi i després el no tindre nosaltres una capacitat executiva ni organitzativa molt gran, el pertany amb xarxes com la xarxa transversal, ens aprofitem de que hi ha una infraestructura, de que hi ha una empenta i de que hi ha altres ciutats amb molta més capacitat i criteri, i llavors nosaltres ens afegim una mica en el carro i aprofitem doncs, això, una gran infraestructura, una gran convocatòria, i des de la seu, com que som de molt la ciutat més petita per ser-ho d'aquesta xarxa, ens beneficiem amb la mida que podem de pertànyer, ja que nosaltres no tenim capacitat per desenvolupar una activitat cultural ni com ens agradaria, evidentment, ni la que podem fer per als mitjans que tenim.